Estimats germans i germanes, un amic meu feia aquesta comparació. Parlar de religió és semblant a quan algú vol parlar dels vitralls d'una catedral. Per aquells que es troben a dins de la catedral, les finestres resplendeixen com el sol. Per aquells que es troben fora de l'edifici, només són visibles un conjunt de trossos grisos de vidre. No ens pot passar el mateix amb la Pasqua? La resurrecció de Crist obre en la nostra vida una finestra plena de vitralls, a través dels quals passa una llum que ve de dalt i que il·lumina fins al més profund del nostre cor. És veritat que en el nostre dia a dia de vegades ens resulta gris i ple de moltes dificultats, però avui Jesús, que s'ha identificat amb les nostres pobreses, ens diu a l'Evangeli: "Veniu a esmorzar". L'Evangeli ens ha recordat aquell matí en què els amics més íntims de Jesús, trasbalsats per la mort del seu mestre, després d'una nit de pesca i una matinada infructuosa, van trobar algú que els demanava menjar. Com podrien acontentar-los si no havien pescat res? Les paraules d'aquell desconegut els donaren ànims: "Proveu-ho de nou". I ells van tirar les xarxes una altra vegada i no les podien treure de tant de peix com hi havia. Quan van baixar de la barca, veieren un foc encès i aquell desconegut que els escalfava pa i els demanava peixos dels que havien pescat per poder compartir-los tots junts. Llavors, aquell deixeble que Jesús estimava diu a Pere: "És el Senyor". Van descobrir el Senyor ressuscitat en aquell home que els ajudava i els encoratjava a compartir el que tenien. Ell ja els hi tenia a punt unes torrades i peix a la brasa, i els altres hi aportaren el resultat del seu esforç i compartiren el que tenien, convençuts que el que els hi havia preparat l'esmorzar era el seu mestre, Jesús, el Senyor. És el mateix Senyor ressuscitat el qui després d'esmorzar pregunta a Pere si realment l'estima. I és impressionant sentir com Jesús, davant la mort de Pere, li confia la missió d'esmerçar el seu amor a servir als altres amb un servei ple de despreniment. Una actitud que ens és demanada a tots, a cadascú en relació amb els altres, amb els més propers, la família, els companys de feina, els coneguts i sobretot els més necessitats. Avui nosaltres participem també d'aquesta invitació de Jesús a ser responsables des de l'amor, a viure una cultura del diàleg, a fer junts el camí per crear una comunitat on cadascú sigui ben acceptat. Aquest amor gratuït és el fonament de la comunitat cristiana. Ajudem-nos, doncs, a fer camí i donem gràcies a Déu en aquesta Eucaristia.